Una llàstima que no estigui el teu sogre, perquè el poema és del teu sogre. Està fent una substitució familiar. Pensava que seria una sorpresa per a tu i per a ell. Ja li diré. El poema es titula Estem a la intempèrie, com sempre. Si ens envileix el temps i el brut destí com un gravit es mor, refrena aquell vol meu, aquella joventut que compartirem si sentes mesurar el bàtec del meu viure. No retrobes en el meu espill un noi t'hi veus ben bé quan mirem junts. Si el nostre doble pas no pot més contenir la teva mida, el món i allò que fórem mai tanta llum cap a la llum brollada. Si ara l'aire som de plom i no es poden omplir les hores buides perquè els nostres vells jocs se'n tornen aparells, costum i cendra. Hem de tornar a començar un altre cop, encara que sapiguem que demà els dos vindrem a caure en el mateix. Els dos vindrem a caure en el mateix. En el mateix. En el mateix.